Tal. Molt bona nit a tothom, 22:45 de la nit, segona jornada d'aquesta quarta edició del Torneig dels Històrics. Avui tindrem un partit prou interessant, el Mataró, que s'estrena en aquesta edició d'aquest Torneig dels Històrics de futbol digital català, que enfrontarà aquest Europa. Jo soc Wintershall i com sempre amb un company Pireta Cat. Molt bona nit, Pireta. Molt bona nit, Wintershall. Estem aquí amb els quarts de final d'aquest torneig dels històrics. Doncs molt contents per tornar a estar aquí amb vosaltres. Malauradament, amb la retransmissió que no vam poder fer ahir, l'estem desplaçant avui. I res més, és a dir, estem molt contents d'estar amb vosaltres un altre dia, esperant que us agradi, esperant fer una altra nit de futbol a tope. I res, passem a veure les alineacions perquè a les 11 clavades tenim el primer partit. Presentem el primer partit, que enfrontarà el Mataró amb l'Europa. Alineacions. Doncs sí, exactament, un primer partit, com diem, aquest Mataró, que just és un equip que fa poquet doncs començava a existir, no?, en aquest món del FIFA. I bé, la seva alineació que jugarà avui és Pio a la porteria, la línia de defensors per Fahimi, Cosema, Gramos, Bolillo, ja arribant pràcticament al centre del camp, una mica més enrere, a Pol, ja cap a la línia del mig del camp, buscant l'ofensiva, Berni, Alcaide i Pau Bonfí, i en la línia d'atacants, dos puntes, Edgar i Súria, que buscaran la porteria de l'equip de l'Europa. I per l'Europa l'alineació serà la següent. Steven a la porteria, línia de 3 a la defensa, Ethan, Slatif, Hugo, arribant ja directament al mig del camp, Pau, Isaac, Parriquen i Marc, i arribant pràcticament a aquesta línia d'atacants, Agus, Beltri i Joan P. Doncs tenim el torneig bastant calentet. Ahir es va celebrar la primera jornada dels vuitens, ara posarem el bràquet, i ja va quedar decidit qui passava. Ahir van guanyar, abans d'ahir, perdoneu, la Muntanyesa i l'Espanyol, que han passat ara a quarts de final. I van ser només dos partits, ja que ja ho vam recordar-ho l'altra vegada, que s'havien de fer aquests dos partits per passar a l'altra banda, i perquè eren pocs equips els que teníem a la primera fase, i per sorteig van tocar aquests dos partits per acabar muntar tot el tema dels quarts. I res, el primer partit serà entre el Mataró i l'Europa, que esperem que sigui molt renyit, però ho estava comentant abans amb el Winters, dos equips que són bastant recents, com a mínim l'Europa porta 3 o 4 temporades a la UFO, però el Club Esportiu Mataró i Esports s'està estrenant aquesta temporada a la UFO. Déu-n'hi-doret, És a dir, van creixent tots els equips d'eSports a dintre dels equips físics, i teníem mig concertada una entrevista, i que sí, Winters, amb l'entrenador del Club Esportiu Mataró. Sí, exactament. No obstant, amb aquests canvis de data i tal d'aquests dies, doncs ens complicarà una mica. Anem a veure si després d'aquest partit podem acabar de concertar, no, aquesta entrevista. No prometem res, però de moment anirem a veure el partit, que començarà dintre de poquet, dintre de 10 minutets. Ara mateix els dos equips escalfen una mica fent els últims retocs de les seves plantilles. I era el que tu comentaves, Pireta, un Mataró que recentment s'estrenava i amb moltes ganes, no?, de veure què
què pot arribar a fer aquest equip, tenint en compte que els diversos equips que trobem en aquest torneig, els històrics, són equips amb pràcticament una trajectòria prou densa, no? dins d'aquest món de l'11 contra 11 del Cruz Pro. Llavors, a veure què tal acaben jugant, no? Sí, a veure Maresme. si són els pròxims ascendents de lligues catalanes que pugen divisions i divisions a dintre de la UBCO. Se'm quedarà l'ahir tota l'estona. Abans d'ahir vam estar revisant tots els equips que estaven a dalt de tot. Recordàvem l'Espanyol, el Nàstic, que estan a divisions bastant altes, la Muntanyesa també, el Lleida, el Terrassa, però clar, i també l'Europa. Clar, el Mataró ara entrant justament 4 anys, crec, després de la fundació de la UFO, semblarà bastant difícil perquè puguin pujar posicions. Ja sabem que la UFO està molt estratificada, hi ha molts equips, però si el club físic el recolza bastant, poden arribar bastant lluny. I déu-n'hi-do el palmarès que hi ha d'equips catalans amb equip d'esports. Déu-n'hi-doret. Ara mateix amb el torneig dels històrics no hi són tots, però contem que hi ha bastants més equips a dintre de la Lliga Catalana, de lo que diríem el territori català, i que durant tota la duració de la primera, clar, és que s'ha de dir així, de la primera temporada de la UBCO, com que són semestrals, més o menys, doncs veurem, a 2 semestres per versió del FIFA, veurem tots els equips que van prosperant i que van pujant cap amunt, i normalment intentem, dintre de les nostres possibilitats i dels nostres horaris també de streamings d'altres esports o d'altres coses, intentem fer els directes dels possibles partits d'equips catalans, derbis catalans, que aquests seran els més importants dintre de futbol digital català, i us avisarem a través de les xarxes, sobretot a través de Twitter, de futbol digital de FDCat. Sí, m'equivoco, Winters? Hauríem de posar aquí un @ FD Català. FD Català, sí, això ha de quedar bastant clar, perquè allà posem tot el tema de tots els directes, posem totes les novetats que hi ha dintre del blog de Futbol Digital Català. És molt important això, i sobretot el tema dels partits, intentem posar-los abans possibles, però a vegades pel tema de disposició dels equips i tot això costa bastant intentar arribar a tot. Ja sabeu que el tema del FIFA, compaginar 22 persones perquè puguin estar en directe i jugant un partit costa bastant, i si ja ens costa amb altres videojocs, imagineu-vos el FIFA i 100 persones ja grandetes que tenim una feina, que arribem tard a casa, costa bastant. Doncs res, esperem una miqueta, us demanem així que entreu a les pàgines web, aneu a les xarxes socials i esperem que comenci el primer partit, que serà Mataró contra Europa. Doncs sí, en 5 minutets ja pràcticament començarà aquest partit, de mentre donar la informació de que els dos equips segueixen fent un partit d'escalfament. De moment encara no estem organitzant aquest primer partit. Com bé diem, 5 minutets que podem aprofitar per anar a buscar una miqueta d'aigua, unes crispetes o alguna coseta, perquè serà un partit prou interessant, i la veritat és que amb moltes ganes ja de que comenci aquesta segona jornada de Pireta, que ahir ens vam quedar sense. Sí, ens vam quedar sense. I la veritat és que em vaig quedar amb les ganes. Sí, jo també em vaig quedar amb les ganes. Tenim una mala... És a dir, el fet de canviar el que són els esports físics amb els esports electrònics depens moltíssim, no de que plogui, no de que la gespa estigui bé, depens dels servidors, i sobretot això. I aquest any, no sé si s'ha comentat massa, Winters, si has vist les notícies sobre el FIFA, va haver-hi també la manifestació, entre cometes, manifestació a Madrid pel tema dels servidors de FIFA, però la gent es queixava això, de que els servidors estaven localitzats a fora i ja passava del tema. Fins i tot hi havia reporters de videojocs que deia, la gent d'eSports o de gent d'Electronic Arts, els hi preguntaven: escolta, sabeu que teniu a la comunitat de FIFA a Espanya molt cabrejada per culpa de que els servidors no tiren? I es veu que aquest any
diuen les bones llengües d'esports, d'Electronic Arts, de que els servidors ja estan localitzats a dintre de l'estat espanyol, que dius, encara, però quan salten els servidors és la mala passada que no tens un terreny de joc, és com si hagi caigut una pedregada o tinguis tot el camp anegat d'aigua, al qual només puguis jugar a canoa, doncs és el mateix, el que passa és que no tens el terreny de joc, no existeix. I ja ha passat algunes vegades, em torna just a LOL, no? Les primeres edicions de Mundials que s'apagaven els servidors perquè no aguantaven i es van quedar amb replays tota l'estona. Te'n recordes d'aquesta anècdota, Martes? Doncs sí, la veritat és que, justament els eSports, al tenir doncs, aquesta participació online pràcticament necessària, doncs corren al compte de tot aquest tema, no? No obstant, sí que és cert que quan trobem tornejos, la gran majoria d'ells, sobretot els importants, els que són grans, es fan en LAN i, per tant, problemes de connexió pràcticament no hi ha, no? Llavors, bé, no hi ha gaire discussió, no, sobre això. Sí. De fet, és el problema dels jocs nous, però, és a dir, sap greu que un joc que té tanta trajectòria, com és el FIFA, si pogués posar la càmera us ensenyaria el fet de que FIFA va començar amb el FIFA, entre parèntesis, 94, i des del 94 fins ara, em sembla que va ser el 2013, no?, que va haver-hi l'11 contra 11, a partir de la PlayStation 3. Ara faré una pífia i tots els que estiguin escoltant de FIFA s'arrencaran les orelles, però des de llavors que estan fent l'11 contra 11 no han solucionat aquests problemes i hi ha moltes falles. És a dir, hem vist algun partit i hem retransmet algun partit en què veiem algun jugador que feia alguna raro, no? És a dir, es duplicava, feia un Matrix o derrapava mitja hora després de la pilota de futbol i dius, home, doncs no mola. No mola. I més un joc que depèn tant. I el maco seria deixar això, és a dir, que fos una miqueta de llicència lliure, que poguéssim fer LANs, no? Però bueno, això, el tema dels esports no és com un esport lliure, en què les normes les fan els clubs, sinó que això penseu que és un videojoc i qui el fa és qui mana. No deixa de ser un negoci com qualsevol altre, no? Exacte. D'aquest tema, llavors trobem certes coses que poden ser discutibles, però no deixen de ser justes. Doncs Pireta, 3 minutets sí. perquè comenci aquest partit ja. Sí, què et sembla si fem una petita parada i quan comenci punxem i entrem a sac? Perfecte. D'acord? Us deixo amb la caràtula del torneig i us posem una miqueta de musiqueta i en 3 minuts tornem. Vinga, fins ara! Can see fire, I'm burning up inside. Touch the flame, don't turn away. I need to know it's you. In your eyes, I can see fire, I'm burning up inside. Touch the flame, don't turn away. I need to know it's you. I'm on the outside looking in, and this world around me is getting colder. I don't know where we can begin, but our bodies getting closer now. Give me one chance, let me feel your touch. Touch from within. Give me one chance, let me feel your touch. Touch from within. In your eyes, I can see fire, I'm burning up inside. Touch the flame, don't turn away. I need to know it's you.
can see fire, I'm burning up inside. Touch the flame, don't turn away. I need to know it's you. Endavant. Doncs ja hi tornem a ser aquí ja directament, escollint aquesta equipació. Els dos equips tindrem el típic escalfament d'aquest FIFA, que la veritat feia ja bastants anys que bueno, es va quedar i es veu que va acabar agradant. I sempre el tenim, no?, just abans de tots els partits, individualment cada jugador, i ja directament, pràcticament, entrant ja cap a aquest partit, que quedarà menys d'un minut per començar. I Pireta, un partit prou interessant per veure com aquest Mataró aconsegueix desenvolupar-se sobre aquesta Europa. Doncs seran ells mateixos qui jugaran aquesta primera pilota. El Mataró a l'esquerra, l'Europa a la dreta ja directament. La primera pilota que serà per l'Europa, que pot acabar a la xarxa d'aquest Mataró. Serà la defensa qui la traurà cap amunt. Una Europa que ha sortit molt ràpid en atac, buscant directament robar la pilota d'aquest Mataró, i ara són ells qui juguen la pilota una mica més enrere. I a veure, perquè hi ha algun problema, sembla. Vale, deu ser alguna desconnexió o alguna cosa. Doncs farem una petita pausa mentre solucionem l'error, a veure si no és gaire llarg. Doncs en 2 minutets ens tornem a veure. Doncs vinga, fins ara. You've got me all in my feelings, like I could die without you next to me. It's the way that you look at me, makes me feel like I can't breathe. It ain't right, it ain't right. Oh no, it ain't right, it ain't right, it ain't right. Oh no. You're calling my phone, I'm being patient.
Ja tornem a estar aquí, tots plegats. Winters, ara et dono pas. Hem tingut una miqueta... Ui, no! No, tindrem... Mare meva. En error ja Sí. venim d'ahir que vam patar i no sé jo si avui tindrem el mateix. La veritat és que és una mala passada, no? Ja que estem bastant... Bueno, esteu en el xat bastant actius, ja 17 persones en aquest stream i la 19 veritat és ara. que és una llàstima És una mala passada, nois. sembla que està patant Ja, els servidors per segon dia consecutiu. La ja veritat és m'ho que, Sí. sincerament, no sabria què dir-vos, la veritat, perquè és alguna cosa que se'ns escapa a la nostra competència. No és culpa nostra, no és culpa nostra. D'això. Sí, Sí. Algun dia sí que ho serà, però Algun justament dia. Ara no. Ara mateix no és culpa nostra. No sé si es podria donar aquest partit o no. Anem a veure què diuen els equips, perquè si està patant directament en el primer minut, doncs de fet estic complicat veient... es vegi aquest partit. Vale, és a dir, ara posaré... A veure, espera't. Posaré alguna cosa, espero que no em facin aquí el copyright. No, és a dir, és això, és una mala passada a més no poder. És una mala passada a més no poder. Perquè dius, home, dius, et curres l'estratègia, et curres quedar amb la gent, doncs frustra una miqueta. Ara esperem a veure... Esperem a veure què diuen els capitans i tot això i a veure què tal. A veure si t'agrada el que et poso ara. Poso una miqueta d'humor, vale? Sí, mira, en aquests moments pràcticament és l'únic que no es pot perdre, no? Tenim dificultats tècniques, vale? Qui sàpiga, que sigui frica del Simpson, ho entendrà, vale? Però ara mateix estem tenint... Em poso... Bueno, estic en contacte amb els dos managers, no?, d'aquests dos equips i ens comenten que sí, que són problemes de servidors que s'estan caient per part dels dos equips. No sé si faran algun altre intent o què de tornar a fer el partit. A veure, Pere, si pots preguntar aquí en el directe, però és que la veritat és que no... No, és que els ha tornat a petar, sí. I ja està... Va i torna. És una mala passada perquè veig altres directes... Sí, veig altres directes que estan anant bé. No, és que no ho entenc. De fet, encara és FIFA 20. Jo també ara estic una miqueta... Sí, de fet, en res hi surt el pròxim FIFA. Sí. Però jo, a veure, és a dir, no entra en cap que estiguin fent algunes modificacions, vale? No entra en cap que estiguin fent modificacions ara d'això, dels servidors. No, i com diu el company Joitits, és això, que estan tenint dificultats tècniques, però
però per culpa d'això, dels servidors. És a dir, causa aliena a nosaltres. Veig que en espanyol, en llengua espanyola, per FIFA 20, hi ha bastants directes, però veig molta gent que està a la pantalla de selecció d'equip Vale. que... Ens comenten els dos equips que voldran tornar a intentar a fer el partit, estan esperant ara un momentet fent algunes proves, així que doncs esperarem a veure si Sí. en 5 minutets tira aquest joc i si no doncs haurem de malauradament Mira, tornar Sí, a sí, sí. posposar aquesta jornada. Si et fixes amb altres streams, estan tots a selecció d'equip, és a dir, està fatal. És a dir, o està saturat o està saturat, punto, saps? És a dir, deuen estar fent una paella o una barbacoa amb un dels servidors. O ja deu... M'encanta. Això al PES no passa. Sí. M'encanta. Tenim el comentari de la jornada. Això amb el peix no passava. Sí, mira, que l'humor no es perdi, que és l'únic que no... Juga tot el que això peix, és el que feo. no passa Vinga. mai. Simpatia Doncs bé, FIFA peix. Doncs res. Fem un petit recés de... Exacte. Esperem que no siguin més de 5 minuts i intentem comentar aquesta jornada i si no, doncs ja us comentem a veure com acaba la situació. Val, doncs vinga, fins ara. Shivers run through my spine with the freezing moonlight. It's long after midnight, but my eyes are open wide. Dying of inner pain, I can hardly feel it. Maybe I've gone insane, but it seems like your voice is calling my name. It's calling my name. It's calling my name. Wake me up from my dreams, full of sadness and tears. And I know you can save me. I know you can set me free. Burning down all my past, living it all behind. And I know you can save me. I know you can set me free. Free, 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 free. Shivers run through my spine with the freezing moonlight. It's long after midnight, but my eyes are open wide. Dying of inner pain, I can hardly feel it. Maybe I've gone insane, but it seems like you're... Doncs estem veient que al final estan intentant arrencar un altre cop a la tercera de la vençuda que diuen i a veure si tira això, perquè és una autèntica agonia, de veritat. What?
Vale, una mica dels bugs. Anem a veure perquè ara començarà el partit. Pràcticament serà ja l'últim intent que farem, si no aquest partit doncs, ja serà pràcticament injugable perquè estarà patant tota l'estona. Però bé, de moment juga l'Europa la pilota en un últim intent d'aquest partit, a veure si al final es pot jugar en una primera ofensiva directament molt fort cap a aquesta defensa del Mataró, que es lia una mica i s'ha de treure la pilota de sobre. I anem a veure pilota, perquè ara l'ocasió és per aquest Mataró, que arriba directament al lateral de l'àrea, una pilota que anava molt llarga al punt de penal, que no acabarà sent bona, i ara serà un altre cop l'Europa qui jugarà, no? Perquè al final és aquest propi Mataró qui controlarà aquesta pilota jugant més tranquil·lament ja directament cap a dalt, línia de 50% del camp. 3/4 també, on acabarà perdent aquesta pilota. I Pineda, sembla ser que aquest partit sí que serà jugable. Sí, esperem, toquem fusta, toquem gespa, tu. Veiem a l'Europa molt concentrat en el que és a la part del centre del camp per intentar repartir el joc, i ara a l'atac s'organitza bastant bé. Mataró posa bastant el bus al darrere, però té un atac molt potent, és molt bèstia. I ara veurem a veure com continua això, amb una falta directa a 23 metres. Ojo, 23 metres, és xutable, és xutable porteria directament, no obstant sigui complicat. Atenció, perquè l'Europa, amb la primera ocasió d'aquest partit, que anirà en curs, es girarà, atenció, perquè jugada que era ensaiada, que no sortirà bé, la traurà cap amunt, aquest Mataró cap a dalt, molt integrants de l'Europa baixant molt ràpidament en defensa, serà falta, pilota per aquests grocs, pilota per Mataró, que tornarà a jugar. Doncs sí. Veurem a veure com ataca l'Europa, qui té més experiència amb l'equip, dels dos és el més veterà, i el Mataró són els rookies, els novells, els molt novells, però que per ser novells no significa que siguin dolents. Veurem les sinergies que tenen entre el seu equip, i de fet veiem unes sinergies a l'Europa brutals, una entrada en profunditat. Doncs fixa't, Pineda, que pilota cap a dalt, Beltri, que la passa pràcticament a la frontal de l'àrea, no podia definir aquest Europa en atac, però seguiran jugant directament ja, línia de 3/4 cap on perdia la pilota aquest Europa, directament al Mataró ja a la contra, corrent ja cap amunt. Són 4 jugadors només d'aquest Mataró que buscaran aquesta acció ofensiva en minut 15 de partit. Hauran de jugar per enrere perquè no hi havia ocasió, o amb una Europa que baixava molt ràpidament, molts integrants que no permetien a aquest Mataró que acabés definint aquesta pilota. Atenció, perquè ara és aquest Europa en la línia del centre del camp, que jugarà tranquil·lament cap enrere. Pineda, diverses ocasions pels dos equips que no acaben de definir cap dels dos en aquestes porteries contràries. Doncs sí, veiem així que juguen bastant llarg, i ojo que l'Europa perquè directament, atenció, perquè pot ser bona, no? Pilota va al porter del Mataró, no acaben de definir directament amb el cap a la pilota, i atenció perquè seguiran jugant, buscaven directament una acció ràpida que arribava en aquell punt de penal, no hi havia res. Ara sí que serà l'Europa qui jugarà des darrere, Pineda, i disculpa perquè t'he tallat, però és que el FIFA ja saps com és, que no para. Molt ràpid. Passes, xutes, no hi ha la respiració dels jugadors que paren. Sempre, pel tema de retransmissions d'esports, ens emmirallem amb els que fan esports normals i corrents, i sempre hi ha uns tempos, els jugadors no corren tota l'estona, però clar, aquí em sembla que és l'R1 o l'L1 que va que flipes per fer els sprints, perquè 20 minuts t'han de donar temps a fer uns golarros a l'hòstia. Però clar, és que és molt ràpid el joc en si. I si el Mataró amb una bona ocasió des del lateral de l'àrea, serà córner, Pineda, possiblement la primera ocasió important per aquest Mataró, que sembla que jugarà alguna cosa ensellada, jugarà ja directament, buscant pràcticament el segon pal, el porter que la treia, i ara serà l'Europa qui la traurà cap amb una atenció, perquè la passada en llarg buscant a Beltri, que arribarà després de robar-li la cartera totalment aquest defensa del Mataró, que es lia una mica, però se la treu de sobre, Pineda, una Europa que està trobant alguna altra ocasió, sobretot per aquesta banda dreta del camp, i ara seguirà jugant per banda esquerra directament, pujant ja aquesta pilota lateral de l'àrea, buscarà el centre, amb pocs jugadors de l'Europa dins de l'àrea, no poden jugar tranquil·lament això perquè troba l'espai, i al final no serà bona, pilota pel porter, jugarà el Mataró, Pineda, un Mataró que està tenint algun que altre problema en defensa, i s'ha de treure aquestes pilotes de sobre,
i potser li està costant una mica jugar des de baix. Bueno, sort que tenen el porter que tenen, que està bastant atent. Sí, potser se'ls escapen pilotes al centre del camp i la defensa, la pobra, està patint. Però bé, el porter i a l'atac, és a dir, a veure, si tenen uns contraatacs Ui, forts... misto d'aquest porter del Mataró, frontadera per l'Europa, fora! El que et deia Winters, si aquest porter respon i al centre del camp alguna pilota passen, tenen molta profunditat per les bandes, és a dir, per al lateral de platea, anava a dir, no? De Llotja, han aconseguit arribar bastantes vegades, un parell de vegades, a porteria. Potser aquell jugador o aquells jugadors que estan en aquell lateral saben profunditzar molt bé, però l'Europa sap regatejar i juga molt bé al centre, encara que hi hagi una pressió del Mataró a sac. Déu-n'hi-do dret, aquest Mataró que sí que ensenya una miqueta les dents, però l'Europa posa galons sobre la taula i vinga, El Mataró pràcticament amb 11 jugadors en camp defensiu defensant els atacs de l'Europa. Molt interessant, aquesta tàctica que està fent aquest Mataró. Sap que quants més integrants tingui en aquest camp defensiu, més complicat li serà aquesta Europa acabar definint. Sabem que una Europa que té una davantera prou interessant, no? Que ja hem vist més d'un gol de jugada individual, i és que amb 5 o 6 jugadors a sobre d'aquesta pilota és pràcticament impossible fer aquesta jugada individual. Atenció, perquè ara sí, és el Mataró dins de l'àrea! Pal! Va la pilota al pal, minut 40 de partit. Pireta possiblement era un d'aquests gols totalment psicològics abans d'arribar a aquesta meitat de partit, i és que s'estampen les il·lusions del Mataró d'obrir aquesta llauna en el pal de la porteria de l'Europa. I tant, Mataró que ha canviat de marxa, ha passat de primera a quarta, i només li falta passar cinquena, ja treu les dentetes i comença a mossegar, ja va per les bandes, senta bé la pilota al mig, ja l'Europa té una miqueta de dificultat per aguantar la pilota a la possessió i tirar cap amunt, i Déu-n'hi-do el Mataró ja està en possessió de la pilota a dalt de tot. Imagina't, Winters, tot teu. Doncs serà una altra ocasió pel Mataró, no serà bona. Serà porteria per l'Europa en 2 minuts de descompte de Pireta. Una llàstima que aquesta acció no s'acabés materialitzant per part del Mataró, perquè el que et comento és que aquell gol hagués sigut totalment psicològic, i ara és l'Europa qui té l'ocasió abans de la mitja part, i és que possiblement serà vermella. Exactament, penal a favor d'aquesta Europa. José Mita que se'n va fora, i l'Europa que defineix i la para para el porter d'aquest Mataró, i s'acaba 0-0 en el marcador, i Pireta es fica molt interessant. Sí, tenim targeta pel Mataró, que anirà amb 10 ara. És una mala passada, això. És a dir, per ser un joc així tan ràpid, tenir 10 jugadors a sobre del camp és una mala passada, perquè tens un forat que a la mínima que el joc comenci a anar ràpid, pilotes rases i cap a dintre, Pot ser una mala passada. Bé, doncs el primer tram de la primera part del partit, l'Europa ha posat els galons sobre la taula, ha fet bona pressió, bons xuts, bons regatejos, i després a la segona part de la primera part, vull dir, saps, una miqueta, hi ha hagut un canvi de joc del Mataró i han començat a ensenyar les dents, que a veure, algun foradet i alguna pífia sí que tenien l'Europa i els ha sapigut aprofitar bé el Mataró. Ja veurem les sinergies com actuen ara. Vinga, comença la segona part. Doncs sí, Pet, aquest pillo que salvava el seu Mataró d'entrar en una segona part amb un gol d'avantatge per aquest penal, i Pireta, i és ara aquest Mataró directament buscant l'ofensiva amb un jugador menys, i no serà falta i la perdrà pel final d'aquesta línia del camp. Pilota per aquesta Europa que jugarà semillarg, buscant ja directament l'agressiva, ja passant al mig del camp, buscant el camp ofensiu d'aquest Mataró ja directament, des de dins, Joan P, que buscava la pilota al forat, i atenció, perquè no arribava per molt poc la davantera de l'Europa, que no podia definir aquesta primera jugada d'aquesta segona part. Pireta, una Europa que ara té avantatges amb aquests 10 jugadors del Mataró, no obstant, seguim veient que aquest jugador, atenció, perquè Beltri la roba, frontal de l'àrea, pot buscar alguna jugada individual, punt de penal, no acaba rematant l'Europa, i el Mataró que se la traurà de sobre una altra vegada,
i és que amb 10 integrants de l'equip se li fa més complicat defensar aquests atacs de l'Europa. Però no controlen aquest atac, no controlen tenir la pilota als peus o xutar. Hi ha mistos, hi ha despistes al mig d'allà, davant de la porteria. Falta un killer, falta un nou, un killer que pari la pilota, sàpiga llegir, a veure quanta gent té a sobre, i dispari directament a porta. Ho veiem ahir amb el partit de la Muntanyesa. Perdó, ahir? No, abans d'ahir. Al partit de la Muntanyesa hi havia un killer que no parava. I fins i Fixa't, tot Pieta, 10 jugadors del Mataró, tot el seu equip, defensant els atacs d'aquest Europa. I és que definitivament és el que li està funcionant i és el que han de fer ara mateix. Atenció, perquè pot ser fora de joc. No, posició totalment legal. Atacarà el Mataró un altre cop dins de l'àrea. Molta gent d'Europa també fent pràcticament la mateixa estratègia en defensa. Complicat tenir alguna jugada individual amb tants jugadors a sobre de la pilota i ara és l'Europa qui treu la pilota de la seva zona de perill. I és que pràcticament els dos equips posant a l'autobús en defensa per no deixar que entrin aquests gols, no, Pireta? No, és a dir, a veure, estan fent el que toca per les seves posicions, és a dir, un atacant i l'altre defensant, però el Mataró s'aprofita d'aquesta defensa per veure per on pot tirar, perquè la pressió està sent bastant descarada, però clar, és a dir, pilota que tiren cap amunt en joc aeri i arriba a l'altre camp, arriba al camp de l'Europa i tenen la pilota els del Mataró en el camp d'Europa i poden fer jugades. Però, clar, més defenses... Doncs sí, dins d'aquesta àrea, Beltri que la centra cap al punt de penal, anirà cap amunt, l'Europa que no acaba definint en aquestes ocasions que té, possiblement li jugui una mala passada al final del partit si aquest Mataró aconsegueix trobar el gol, i és que Pireta estan tenint moltes ocasions que no estan acabant a la xarxa, que és on ha d'acabar la pilota per guanyar en aquest joc, i és que no hi ha una altra. No acaba de definir l'Europa, no s'acaba de trobar còmode en aquesta zona d'atac, i és que el Mataró està defensant amb tot l'equip a baix. Faré un comentari i disculpeu tots els puristes del futbol. Atenció, que el Mataró arriba a la banda i potser arriba rematat, no, però pilota per l'Europa i la treuen. El comentari que anava a fer és potser algun purista del futbol en matarà, però necessitat un Eto. Doncs ara és Beltri amb la pilota cap amunt, amb el seu Europa, lateral de l'àrea. Atenció perquè Beltri des de l'àrea petita es lia, el Mataró l'acaba traient, i és que no acaba definint un altre cop en la mateixa jugada des del Mataró, qui buscarà l'atac, poc integrant d'aquest Mataró que estan buscant l'atac, no serà possible. I és que Pireta, cap dels dos equips està trobant-se còmode. Atenció a l'estrany que fa el porter de l'Europa amb el peu just en el límit, no, de l'àrea. I Pireta, estem tenint un partit prou emocionant perquè rem ja al minut 75 de partit, queda molt poquet, una jugada li pot donar la victòria a qualsevol dels dos equips, i és que tant el Mataró com l'Europa es poden emportar el partit per la mínima, i ara és aquest Mataró qui la intentarà jugar cap amunt, així és, buscant directament aquest lateral del camp. Seguiran jugant ells ja en línia de 3/4, Pireta, i és que tenim uns pits amb botifarra en seques. Moltes gràcies per aquest pits, i seguirem comentant aquest partit frontal de l'àrea allà per aquest Mataró, que no acaba tampoc de trobar-se com una atenció, perquè aquesta pot ser bona per l'Europa. Jugada en llarga, atenció, perquè la defensa del Mataró que corria cap enrere i se la treuen de sobre directament, buscant ja un altre cop aquest atac. Minut 80, Pireta, queda molt poc. Sabem que els minuts en aquest FIFA passen molt ràpidament. Jugada en profunditat d'aquest Europa i una altra falta que, atenció, pot ser exactament targeta groga. 32 metres, una mica complicada de xutar, segurament es juguin curt i busquin alguna ocasió. I és que Pireta queda molt poquet, jugada en curt de l'Europa, atenció perquè lateral de l'àrea, pot arribar el xut, porter que la treu directament, jugada en curt, atenció perquè l'Europa ara sí es queda sol, gol de l'Europa, minut 81 de partit, Pireta, i és que l'estàvem dient, que per la mínima es pot emportar aquest partit, i és que acaba rematant aquest Europa a la xarxa del Mataró, i ara és el Mataró qui surt directament cap amunt. Atenció perquè pot perdre la pilota en aquest lateral, i al final serà una Europa que acabarà robant
la pilota. I és que Pieta es posa molt emocionant perquè ara el Mataró no es pot permetre quedar-se a baix i ara és on els errors en defensa es poden tornar a trobar decidida perquè és una altra ocasió per aquest Europa, una altra jugada similar i atenció perquè no acaba definint aquest Europa. Segueix guanyant per la mínima, però és que segueix atacant Pieta i és que al Mataró se li acaben els minuts en aquest partit. Sembla ser que hem perdut el Pieta, però bueno, jo segueixo comentant aquest partit d'atenció perquè l'ocasió de Beltri que la treu amb la mà aquest porter. Ja és la segona que li treu en aquest Europa, aquest porter Pio, que salva ja 2 gols a favor de l'Europa que no acaben rematant i ara és el Mataró qui a la frontal de l'àrea buscarà aquest gol. Han de rematar 2 minuts. Atenció perquè punt de penal! Fora! Ostres, i targeta groga per l'Europa. Sí, m'havíeu perdut 2 segons perquè estava jugant amb el botó de mute dels cascos i, evidentment, si posa el mute, doncs no se'm sent, però bé. I no, us estava comentant això, l'Europa ha volgut anar molt envalentonat, aprofitant que havia fet un gol i no... És l'última, però és l'última! La treu el porter! El Mataró, que acabarà perdent... Ui, atenció, ui. Gol olímpic, quasi gol olímpic. Ostres, arriba a fotre això i és en pan... S'acabarà aquí el partit. Amb un susto d'última hora. I és que possiblement aquest Mataró hagi pecat de novell, no en aquest FIFA. Sí que és cert que tenien algunes ocasions que no acaben de rematar. I és que a l'Europa, amb la seva trajectòria, acabava capitalitzant una de les seves jugades i era suficient per guanyar aquest partit. Doncs sí, mala passada per el pobre Mataró, que la primera part ha tingut una targeta vermella i ha sigut allò... sentència i mort, directament. És a dir, ha passat el patíbol. Però ha ensenyat les dents. És a dir, també abans, quan eren 11, estaven jugant amb el fet de dir, a veure, ens posem al darrere i esperem el contraatac i anem a sac. Però no els ha sortit bé, Han tret les dents i fins i tot l'Europa ha fallat bastant xuts a porta, però perquè no tenien el killer. I sort d'aquest gol que han marcat així en plan... I bé, sí, els ha sortit bastant bé. Però ara mateix hauríem de passar directament al següent partit perquè crec que estan jugant... Exactament, el que t'anava a comentar, perquè se'ns solapen els horaris després dels petits minuts de retard que teníem amb aquests primers errors del servidor, així que ràpidament... Crec que no juguen, em sembla encara. El següent partit, anem a mirar-ho. Estan jugant... Anem a assegurar que encara no hagi començat, a veure si podem... Jo el que estic veient és que estan jugant un partit, però no sé si són BMS... És a dir, sí que tenim el directe al Terrassa, però estan jugant amb BMS i em sembla que és Lleida, contra qui juga. És a dir, BMS no és Lleida. I a més, Terrassa va amb els seus colors vermell i BMS va blau... que sí, ara preguntarem. Anem a esperar un parell de minuts mentre fem un petit recés per beure una miqueta d'aigua i ara tornem al següent partit. Vinga, fins ara, nois.
Ei, ja tornem a ser aquí, que ens despistem i no ens entenem que ja comença el partit, senyors i senyors, que ja tenim aquí el Lleida-Terrassa amb els colors de Lleida. Quin era? T'has fixat bé? Jo estava aquí en producció. Doncs sí, el Terrassa jugant de vermell, el Lleida amb els seus clàssics blaus a la samarreta, i és que ja comença aquest partit, una primera pilota que jugarà doncs aquest Terrassa, i doncs donem per iniciar d'aquest segon partit d'aquesta jornada del torneig dels històrics. El està costant una mica, ara sí, es comença a moure aquesta pilota cap enrere. Veurem que una sortida de pilota doncs, possiblement doncs, més tranquil·la, no ja directament, no. Doncs buscant el Terrassa, la iniciativa ja en aquests primers minuts. Anem a veure perquè el lateral de l'àrea buscant la profunditat, un Lleida que se la treia de sobre sense gaire més problemes. I és que Pineda, aquests primers minuts sempre són bastant complicats perquè tothom està fred i un petit error pot causar doncs, algun que altre gol o ocasió que et faci una Espanya. Atenció, perquè ara és el Terrassa aquí a la frontal de la roba aquesta pilota. Gol del Terrassa. Els primers minuts que comentàvem Pineda, un xut des de pràcticament aquesta vora de l'àrea que pràcticament buscava l'escaire. Edu Bracho que s'emporta aquest gol, minut 6 de partit, 1-0 pel Terrassa. Sí, jo estava a punt de fotre la conya de dir dic aquí l'únic que està calentat són els servidors de FIFA perquè hem tingut uns problemes amb el primer partit impressionants. Ui, espera, Pineda, perquè ara és el Lleida qui té l'ocasió! Gol! Coast to coast, que se li diu, minut 8 de partit. La llauna que s'obre per als dos equips, 1-1 en el marcador, Pireta, i és que no ens deixa respirar aquest videojoc, i és que d'un costat a l'altre, en un moment, 1-1 en el marcador. Però què és aquests animals? Com has lligat aquí els galons sobre la taula? Aquí no hi ha galons, aquí hi ha directament botes d'or, tio. Estàvem repassant l'altre dia quines posicions estan i que estan molt a dalt de la UFO. Es nota, aquí ja callo, aquí hi ha un fisioterapeuta només per als dits d'aquesta gent. Mare meva, però quina velocitat, que bèsties, marcant els gols a lo bèstia. Tio, que està arribant un altre cop al Terrassa, que... Mare meva, que tenim aquí els quarts de finals ja disputadíssims, tio. Molt bèstia. 1-1, Terrassa-Lleida, empat, i a veure com segueix aquest partit, a veure com progressa. Winters, tot teu al mig del camp. Doncs un altre cop que jove que Lleida en profunditat, fora de joc. Pues per la mínima, Pireta. I targeta per Legend, jugador d'aquest Lleida eSports. Certament no sé per què, sincerament, però targeta groga per ell. Haurà d'anar amb compte durant aquest partit. I és que seguirà jugant el Lleida, buscant ja un altre gol, la pilota en profunditat, torna a ser bona Pieta, buscant l'àrea directament, pot arribar el xut, atenció perquè passa enrere, atenció, la rematada, gol, segon gol d'aquest Lleida, una jugada molt bona, aquesta passada de l'amor cap enrere, clàssica, pràcticament incontrejable, Atila que marca el segon en aquest minut 17 de partit, 1-2 en el marcador. Mira, no sé, però jo veia en aquest partit com paria accions per qui fa les xarxes a les porteries, perquè, escolta, les acabaran rebentant, amb tants gols. No paren, són autèntiques metralladores, killers totals. Tio, doncs espera, Pedro, perquè ara és ocasió per aquest Terrassa que buscarà aquest centre, atenció, perquè és bona! Fora! Quasi. Mare meva. Tira. Doncs Pierre d'això que no para, coast to coast una altra vegada, que no acabava de rematar aquest Terrassa, però és que pràcticament tornen a empatar aquest marcador de seguit, i és que seguiran atacant aquest equip avui uniformat de vermell, un altre cop per al mateix lateral d'aquesta àrea del Lleida, que sembla ser que els hi està funcionant prou bé per aquest atac, canvi d'orientació totalment d'aquesta pilota per un Lleida que s'està sentint molt còmode tant en atac i no tant en defensa. Bueno, els dos equips que s'estan sentint molt còmodes en atac, però és que Piretes que no paren un darrere l'altre, atenció, perquè pot ser complicada aquesta pilota. Es lien una mica, al final és el Lleida qui treu la pilota, un altre cop en profunditat, atenció,
perquè pot arribar una altra ocasió, perquè és bona dins de la frontal de l'àrea, ja dins de l'àrea buscant alguna ocasió. Al final es lia una mica amb aquesta pilota. Molts jugadors del Terrassa que estaven ja baix, i és que Pireta no totes les ocasions poden acabar en aquesta xarxa, i és que jugarà ara el Terrassa, intentava en profunditat, no li sortia bé, pilota pel Lleida en defensa, que sembla que jugarà tranquil·lament, però res, perquè la pressió d'aquest Terrassa està sent bastant alta un altre cop, perquè frontal d'àrea París pot arribar aquest xut, no? Molt bé la defensa d'aquest Lleida, tapant aquest xut que podia ser una altra ocasió per a aquest Terrassa, i és que no parem, Pireta, no parem. Joc aeri ara per part del Terrassa, el Lleida que es retreu, tira cap enrere i és que és el Lleida ara el mateix que reparteix el joc, és a dir, però el Terrassa el que fa bé és un tiqui-taca una miqueta entrebancat, vale? El Lleida potser es posa al davant, però a la mínima el Lleida fa un joc aeri i de cop i volta et trobes un lateral pujant cap a dalt, però és que entrant a la cuina, centrant i posant-se endavant de la porteria, que dius, hosti, mare meva, és a dir, és com si fos dos estratègies diferents i que els atacs els hi va molt bé a tots els equips, però diferent estratègia i no paren, és que no paren, el joc és molt ràpid i foten una altra conya. Escolta, potser Mataró i Europa, que és equip de Barcelona / Vilagrassa, ojo, aquí... En profunditat pel Terrassa, a punt de penal, no anar una mica és llarga. No era bona, però és que seguiran atacant, i atenció, perquè serà segona ocasió, Lleida l'avantatge per aquest penal, perquè gol, el Terrassa que empata una altra vegada aquest marcador, Pireta, 2-2 en aquest minut 20 i llarg d'aquest partit, i és que Pireta, 4 gols ja, 2 per cada equip. Edu Bracho que fica el segon per al seu equip i el segon a la seva compta particular en d'aquest partit, no? I era pràcticament minut 40, fixa't com passen de ràpid els minuts en aquest FIFA, i és que justament abans d'arribar a la mitja part empata aquest partit, i la veritat és que li funcionarà prou bé, sobretot psicològicament, que és un punt prou interessant per parlar, i més en un joc tan ràpid com el que estem veient. I és que 2-2 en el marcador, Pireta, i si no passa res més estrany, arribarem a aquest punt intermig d'aquest partit amb aquest marcador. Jo crec que en cauen 4 més, saps? Perquè amb aquest estil, mira el Lleida, ui, ha arribat davant de la seva porteria i xut cap a fora. Estan els dos, però vamos, és a dir, no se sap ni qui guanyarà, però no perquè els gols marcats, no, perquè ataquen a l'oest. Directament buscant el punt de penal, atenció, Pireta, perquè pot arribar l'esmaixada per part del Terrassa, el Lleida que es lia una mica amb aquesta pilota, tornarà a ser pilota per aquests vermells del Terrassa, que possiblement busquin un altre cop aquesta pilota cap al centre de l'àrea. Doncs així és, pilota en llarg un altre cop cap endins, serà pel porter, no, perquè estava molestat per un dels jugadors del Terrassa. Atenció, una rematada que no era bona, i és que l'última sembla ser pel Lleida, no, l'última serà per aquest Terrassa, que pot arribar a aquesta mitja part amb un avantatge, a veure si poden jugar aquesta última jugada cap a la porteria del Lleida, jugada en llarg ja directament, buscant aquest lateral de l'àrea que li està sortint molt bé, s'esquiva un, pot arribar a frontal de l'àrea, xuta i la para aquest defensor del Lleida, i és que arribarem a aquest final de mitja part, acaba aquesta primera part, Pireta, 2-2 en el marcador, molt apretat. Ja estem a aquest últim misto que anava cap al primer i ha anat directament cap al segon, i el segon ha fet misto. Hosti, era un altre gol pel Terrassa. És al·lucinant, tio. És a dir, jo no sé tu, però tu i jo aquí sobrem perquè canten sols els gols. És a dir, van a lo bèstia. I a més, no sé si t'has mirat aquí les estadístiques, però el Lleida, 2 tirs, 2 gols. Vale? 2 tirs, 6 gols al Terrassa, però el Lleida és... Digues? 6 tirs, 2 gols per part del Terrassa. Ah, vale, al revés, no ho he dit? Sí. Vale, perdó, al revés ho he dit. Però, a veure, és a dir, 2 és bastant bèstia. I el Lleida, el fet d'arribar a porteria amb contraatac a lo bèstia, dius... doncs també és bo, saps? És a dir, és una estratègia. Em sembla que era la del Mourinho, del contraatac, pilota amunt, em sembla l'antiga del Barça, de l'època abans del Cruyff, en plan de pilota a l'olla i ja després el que farem. Pues, hòstia, també, si se sap controlar, és una molt bona estratègia, també.
Si sabem jugar així al Lleida, Correcte, doncs... Pireta, arribem als gols. aquesta segona part que iniciava ja pilota per aquest Lleida que juga enrere cap al porter i que haurà de jugar des del darrere del tot un Terrassa que pràcticament amb 10 jugadors en camp contrari que es fa amb aquesta pilota i de moment un inici que semblava que començava doncs més lent del que estàvem veient, però és que res, perquè aquest Terrassa que recupera una pilota que estava pràcticament perduda en aquest lateral de l'àrea, jugada en profunditat directament pel Terrassa, la defensa d'aquest Lleida que la treu molt bé i juga cap a dalt, no, perquè la perden en aquest 3/4 d'acabació, perquè pot arribar el xut! La treu el porter pràcticament en última instància, i és que acaba de salvar un altre gol a mans d'aquest Terrassa. Sí, a veure, ara estan veient que juguen al mateix estil, el mateix, el que passa és que el canvi de porteria, veiem que estan atacant, el Terrassa està atacant a l'alta porteria, evidentment, però està passant el mateix, és a dir, i ara veiem com el Lleida arriba pels laterals, ara ha arribat per tribuna, abans estava arribant per l'altre cantó, però el canvi de camp ara estaven arribant per l'altre. Ara mateix el Lleida, si entra en profunditat, entra pel cantó envers de tribuna, i serà pel que atacarà. Abans estava atacant per baix i ara atacarà per dalt, perquè és el seu cantó. Doncs, Pireta, atenció, perquè no hi ha gaire distància en aquesta porteria, 23 metres, i és que el porter està mig buguejat, atenció, perquè arriba el xut a les mans del porter. El porter estava fent el Moonwalker o m'ho ha semblat a mi? Sí, estava una mica buguejat, no? Sí, una miqueta. Però això és FIFA, nois. Això és el pa de cada dia. I és que ara ataca aquest Lleida a la porteria contrària, una defensa del Terrassa que ja porta dos molt bones, un joc molt físic d'aquesta defensa que aconsegueix parar doncs, aquestes agressives del Lleida, però és que en el camp contrari segueix aquest Terrassa atacant des del terra un dels jugadors del Terrassa que al final li quedarà en falta. I és que jugarà un altre cop al Lleida, si no és que abans es roben aquesta pilota que no saben ni ells d'on l'han tret, i atenció perquè segueixen atacant per aquest lateral d'àrea, atenció, dins de la pot arribar el xut, passar cap enrere, no és bona, la treu aquest Lleida, un altre camp fora Pireta, i és que no paren les ocasions. Sí, és un no parar de part del Terrassa, la pressió que fa és brutal, és a dir, està jugant en terreny enemic tota l'estona perquè és on sap jugar bé. I el Lleida no és que estigui còmode perquè sap jugar molt bé el contraatac, però ha d'iniciar la jugada sempre aquí baix. I bé, Doncs Pireta, jugada interessant ara mateix aquí, perquè tenim una falta lateral que anirà centrada a la porteria al 90%, perdó, a l'àrea, el 90% de les ocasions, i és que Pireta així mateix, una pilota que anava a l'exterior de l'àrea, atenció perquè va fora per molt poc. Doncs sí, el que t'estava comentant, és a dir, estan còmodes, dintre del que cap al Lleida està una miqueta incòmode, i el Terrassa està fent una pressió brutal, és a dir, està allà, està xupant camp enemic, com aquell que diu a l'oeste. Un altre cop dins de l'àrea Pireta, i és que no para aquest Terrassa de buscar ocasions, està sent molt ràpid en atac, però és que ara és el Lleida qui corre buscant la porteria d'aquest Terrassa, atenció, perquè a ocasió que no acaben de definir aquesta gent de Lleida, perquè no acaben de fer l'última passada correcta, i ara sí, posició correcta, atenció perquè el Terrassa es pot ficar davant del marcador, arribarà el xut, la para! Tenim un comentari a l'Efa Peral 8. Sí, és la grandesa, saps? La grandesa de xutar a l'altra porteria. Atenció perquè una altra ocasió també la treu el porter. No, comenta, Winters. Vale, no. O bueno, comenta aquest córner i espera't, m'ha fet gràcia. Comenta. No, Pireta, doncs és el que estem veient, no? Un Terrassa que segueix apretant doncs, aquesta defensa del Lleida, i és que pràcticament no els deixen respirar en cap ocasió. No, el que està comentant aquí el company és això, hosti, targeta groga pel Lleida. No, el que està comentant el company és que sí, ho he explicat molt bé, saps? És a dir, és d'anar a xutar la porteria contrària. No, el que volia especificar és que ojalà tingués aquí un boli per dir mira, aquí anava molt bé el Lleida, vale? Fent la profunditat, però abans ho feia per aquí, i clar, com que s'han canviat de camp, doncs era això el que intentava explicar, però bueno. També jo estic veient un partidasso de l'hòstia i no m'estic concentrant. Oi que no, Winters? No m'estic concentrant, no estic veient bé les coses. Fixa't perquè ara Pireta el Lleida que intentava jugar una altra ofensiva, i és que no acaben de jugar bé aquestes ocasions.
ofensives fora de joc bastant clar d'aquest atacant del Terrassa. I és que Pireta 2-2 en el marcador, minut 75 de partit, molt apretat. Aquest partit, com veiem a l'anterior, amb aquest Mataró a Europa, i és que encara s'ho pot emportar qualsevol dels dos equips, i és que els dos equips estan jugant també un partit molt bo, i el que quedi fora doncs podrà estar orgullós del partit que han fet, però amb una llàstima de que no podrà continuar en aquest torneig. Sí, a veure, hi tindrem pròrroga. Aquest torneig es juga amb pròrroga i serà amb tots els personatges rebentadíssims sense poder fer sprints, intentant, i amb les faltes acumulades també, intentant fer algun gol a la desesperada. No es fa gol d'or, em sembla, no es fa gol d'or, i a veure, ara han comentat, sí, per les semis et regalarem la pissarreta màgica del Pichi Alonso. Ojo al dato! Ojo al dato! Atenció, perquè aquesta pot ser interessant. 28 metres, pot anar directament a porteria o jugar-se en curt i tenir una bona ocasió, es jugarà en curt. Atenció, perquè la pilota directament cap al punt de penal. Sí, porter que l'acaba agafant i jugarà ràpid aquell Lleida cap amunt buscant l'ofensiva en aquest 10 últims minuts de partit. I és que un Lleida que des que ha començat aquesta segona part no està tenint bones ocasions en atac, però és que és el Terrassa ara qui torna a entrar directament en aquesta àrea. Una bona jugada amb les pintes que es veien aquests jugadors del Terrassa en joc, perquè pot arribar la passa cap enrere. Es lien una mica de joc perquè esteu en línia. Penal! Oh, penal! Hòstia, vaya liada. Doncs Pireta tindrem un penal directament en primera instància. Atenció, perquè arriba el xut! Gol! Gol del Terrassa, que posa el Terrassa en el marcador. Minut pràcticament 90 de partit, un penal que acaba convertint Edu Bracho amb aquest hat-trick que es marca en aquest partit, minut 84, i és que el Lleida necessitarà mateix un gol in extremis. Doncs sí, el Lleida s'ha de posar les piles, però no sé si t'has fixat que portem 4 partits, 3 penaltis... Atenció, Pireta, perquè pot ser bona pel Lleida, i entraran a l'àrea, no, el llista constant molt entrant en aquesta àrea del Terrassa, i és que possiblement aquesta era una de les últimes que tindrà aquest Lleida. Pràcticament perden ja el partit en aquesta última ocasió que tenien, intenten recuperar una pilota en extremis, minut 87 de partit, passaran molt ràpid, tindrem descompte, això sí, com sempre, 2 minutets que segurament que ens donarà aquest àrbit. Pilota pel Terrassa, minut 88, i és que el Lleida necessita una pilota pràcticament ja per intentar buscar aquesta última jugada que els hi dongui aquest empat, i és que el Terrassa és qui segueix atacant dins de l'àrea ja directament d'aquest Lleida, intenta la jugada individual. Atenció, perquè minut 90 de partit, el Lleida que surt cap a dalt no té integrants d'aquest Lleida que puguin atacar. Atenció, perquè jugada en llarg, 3 minuts de descompte, lateral de l'àrea, Pireta pot arribar a la pilota al punt de penal, la treu pel porter, però seguirà la jugada a mans d'aquest Lleida. Atenció, perquè la torna a ficar cap a dins, punt de penal altre cop, no acabaran definint en aquesta ocasió. Pilota pel Terrassa, que la troben cap a fora, i Pireta aquí que s'acabarà aquest partit, inclús lesió per part de Lautaro en aquest Lleida, i és que l'última serà per aquest Terrassa, i Pireta s'acaba aquí el partit 3-2 en el marcador, s'ho emporta aquest Terrassa per la mínima, i és que Edu que feia aquest hat-trick i li dona la victòria al seu equip. Sí, aquests últims punts de l'àrbit, ni Thanos, saps? Ni la mare del Thanos el comença el teu també. Mare meva, aquests punys, però jo la veia dintre, És a dir, el Lleida, bona pressió. En aquest últim atac ha sigut a la desesperada, en plan de m'és igual les targetes que em treguin, jo vaig a desesperar, i sobretot aquest gol també, el Terrassa que ha tirat un taconasso, no és cua de vaca, no? La cua de vaca em sembla que amb l'anterior, però Déu-n'hi-do també aquests, hosti, com queden, com a cartes. Les celebracions d'aquest tio són prou interessants. Estem veient aquí el resum de les millors jugades d'aquest partit. 5 gols que hem tingut en aquest partit, un partit molt mogudet.
i prou interessant. Ha sigut total, però és que jo deia, a veure, és a dir, has començat tu amb el tema de estaran fets tal i qual, i de cop i volta n'arriben 4, i és un, doncs llavors no parlo la pròxima, saps per què? Ha sigut brutal, i hem tingut sort amb els servidors en aquest partit, perquè, mira, la celebració aquesta, però Déu-n'hi-do-net, és a dir, ha sigut molt bèstia, tot el que ha caigut per aquí. Mira, aquest cop de cap ha entrat o ha sigut pal? Anava fora per dintre. molt poc. Anava dintre. Merci pel... Em sembla que ha sigut el Lleida o el Terrassa. Bé, merci per qui fa l'estreaming, perquè ens ha passat aquí, ens ha fet unes jugades destacades i Déu-n'hi-do-net. I res més a afegir, un partidasso, un contraatac del Lleida brutal, el Terrassa fotent una pressió però sagnant, és a dir, ràpid i sagnant, i el Lleida veient-les venir i fent un contraatac bo, però Déu-n'hi-do-net. Però bueno, dic una altra cosa, merci per al follow, Reus MVP, AA, Itxam, i res, Winters, és a dir, partit finalitzat, hem tingut una miqueta accidentat el primer partit i veurem com passen veurem, clar, el penalti també, és a dir, el penalti ha sigut definitiu per el Lleida. Doncs sí, un penalti que arriba pràcticament als últims minuts d'aquest partit i donava aquesta victòria a aquest Terrassa i Pireta. Des d'aquí que posem punt i final a aquesta segona jornada de la quarta edició del Torneig dels Històrics. Pireta, ens veurem en la pròxima jornada on buscarem ja aquestes semifinals. I Pireta, des d'aquí em despedeixo. Moltes gràcies per passar-vos tots vosaltres i ens veiem en la pròxima. Una forta abraçada a tothom. Espereu-vos que us passem amb una raid a algun altre company de Gaming.cat, que segur que li farà molta il·lusió. Li farà molta il·lusió que li veniu a saludar. Com per exemple, escolta, estan el Game Sports Lleida, estan fent aquí Hearthstone. Què tal si els hi passem? Doncs sí, us deixem pràcticament amb un dels millors jugadors a nivell català de Hearthstone, amb el company de eSports Lleida a llegenda a Hearthstone, així que moltes gràcies per estar per aquí i ens veiem. Vinga, fins ara, mestres, ens veiem demà.